El seu fill té TDA, el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, que afecta un 6% de la població infantil de Catalunya. Ja es coneixia l'origen genètic d'aquesta malaltia en un 75% dels casos, però ara, gràcies a l'estudi en què ha participat la Vall d'Hebron, s'ha pogut quantificar per primera vegada la càrrega genètica associada concretament a un tipus d'alteració, la més comuna. I això s'ha fet no només amb el TDA, sinó també amb 4 patologies psiquiàtriques més, les més freqüents i amb més impacte: l'esquizofrènia, el trastorn bipolar, la depressió major i l'autisme. I en aquest estudi el que es fa és a nivell molecular, es determina quina és la càrrega genètica deguda únicament a aquest tipus de variants. Per exemple, en el cas de l'esquizofrènia, doncs és del 25%, en el cas del TDAH és del 28%, i llavors falta encara esbrinar tota la resta de variants genètiques que determinen la càrrega genètica fins a arribar al 75%, per exemple, en el cas del TDAH. El següent pas, per tant, serà investigar les altres alteracions genètiques que intervenen en aquests trastorns. De moment, però, amb l'estudi que es publica avui, poden avançar per crear futurs tractaments per als pacients. Sobretot perquè la investigació també ha determinat per primer cop que alguns d'aquests trastorns psiquiàtrics comparteixen la mateixa càrrega genètica, cosa que explica per què alguns pacients desenvolupen alhora més d'una d'aquestes patologies. Serà un futur de fer una medicina molt més personalitzada i d'alguna manera poder personalitzar els tractaments que farem de les persones que tinguin TDAH. Si nosaltres tindrem un noi que tingui TDAH i que tingui un alt risc genètic de patir, per exemple, una depressió, hauríem de fer un tractament, un abordatge psicològic, un maneig psicosocial probablement diferent per tal d'evitar que pugui arribar a aquesta depressió. Aquest és el major estudi genètic publicat mai en patologies psiquiàtriques i han participat més de 300 investigadors de tot el món que han utilitzat una àmplia mostra de 75.000 pacients. Hi ha coses que són inevitables, vull dir que has de dir